Primer de tot, obtindré material d'aquest palet. Deixo amunt l'enllaç al vídeo on explico com desmuntar un palet. La taula tindrà dues potes i un eix que les unirà, i utilitzaré les fustes més gruixudes per fabricar-ho. Primer faré les guies per evitar que es desviï el tall, i com les fustes són força gruixudes, les guies les faré en els quatre costats. Ho poleixo amb la llima i ho remato passant-li la llima més fina. La taula jo la faré uns 10 centímetres més alta del que és habitual, perquè el meu seient és més alt de l'habitual. Ara utilitzaré aquestes fustes per fer els peus de les dues potes. Per tal d'acoblar els peus a les potes, hauré de rebaixar tant els peus com les potes. En primer lloc, muntaré els peus clavant les dues parts amb claus des de les dues direccions. A continuació, col·loco la pota en el peu i ho clavo des d'ambdues direccions. Ara, en cada una de les potes li faré un espai per tal de poder-hi posar l'eix transversal. El faré d'1 centímetre de profunditat. Tinc dues fustes que són una mica més gruixudes que les que he utilitzat per fer els peus. Una d'elles està esquerdada, la trenco, la serro aprofitant-la al màxim i em poleixo els dos llistons que n'obtinc. Amb els dos llistons obtinguts, construeixo el que seran els suports de la base de la taula. Faig al costat exterior de la part superior de les potes l'espai per poder-hi posar els suports. Col·loco els suports a les potes i, com es podrà observar, queda un espai pensat per posar-hi l'altra fusta que era similar a la que he utilitzat per fer els suports. Poleixo la fusta. Suavitzo les cantonades de l'estructura de les potes. Per marcar la fusta i poder-la serrar, primer mesuro l'amplada que presenta les potes al nivell de l'eix transversal, per assegurar-me que hi haurà la mateixa amplada a la part superior. Ara tocarà pintar-ho. Faré dues capes de color negre i després ho clavaré tot i així tindrem l'estructura de potes ja feta. Dels 5 llistons de fusta que m'han sobrat del primer palet, n'escullo dos que no tenen cap esquerda ni forat més enllà dels de les puntes. De la resta, n'escullo els dos que estiguin menys malament. Els dos llistons amb més males condicions aniran a sota i els que estan més bé aniran a sobre, perquè seran els que es veuran. I tot seguit he de fer les fustes laterals que aniran al mig. Desmuntaré un segon palet per obtenir més material. De les fustes que he extret del segon palet em faré el màxim de llistonets de 40 centímetres sense esquerdes ni forats. Un dels llistonets té una part que es cau, la fixaré clavant-hi una punta. Poleixo els llistonets amb les llimes. Mesuro l'amplada total que fan els llistonets tots junts. Aquesta mesura serà la llargada que faran els 4 llistons que he escollit abans de les fustes del primer palet que encara tinc. Toca muntar la base de la taula. Primer faig el perímetre i després vaig col·locant els llistons curts. Ho clavo tot i ho reforço per la part de sota. De les restes que m'han quedat d'haver fet els 13 llistonets, en faré dos més, però més curts. En aquest cas no importa si tenen forats o esquerdes. De la fusta que queda del primer palet, faré un llistó que anirà a la part de sota de la base de la taula. Col·loco el llistó just al mig. Aplico una capa de vernís color noguer. Clavaré la base a l'estructura de les potes i reforçaré l'estructura amb algun clau més. I per acabar, aplicaré spray per netejar fusta, per atorgar-li un tacte més suau.